L'Associació de Joves Estudiants de Catalunya va ser l'encarregada de convocar la concentració d'estudiants. Les classes de batxillerat de Cardedeu s'unien a la protesta i la majoria d'alumnes feien vaga per assistir a la manifestació. Els implicats van demostrar el seu rebuig a les ponderacions de la nova selectivitat. Els estudiants demanen que en el sistema de ponderacions es tinguin en compte els criteris de relació entre la carrera que es vol cursar i les assignatures i aptituds necessàries per la mateixa. També volen que aquest sistema sigui comú per totes les facultats que ofereixin el mateix grau, entre d'altres demandes. Tal com es presenta el sistema de ponderacions en la nova selectivitat, a un alumne que vulgui estudiar la carrera d'arquitectura se li puntuarà la selectivitat Biologia amb un 0,2 i Dibuix Tècnic un 0,1. Economia n'és un altre exemple. A l'examen, Biologia puntua el doble que l'assignatura d'Economia de l'empresa. Física és l'assignatura la que donen preferència en els interessats en periodisme i no els que facin la prova de cultura audiovisual o literatura catalana o castellana. Depèn d'aquest criteri lògic, els estudiants han volgut unir-se per protestar. Existeix una xarxa social per internet, Facebook, a la que s'ha creat un grup que compta amb més de 5.000 afegits. Es tracta del grup en contra de les ponderacions il·lògiques de la nova selectivitat. A la manifestació de Barcelona es van poder sentir crits com "Nosaltres estudiem, nosaltres decidim" o "No a la nova selectivitat", entre d'altres lemes en contra de les ponderacions. Una de les sentències que va unir més veus durant el recorregut va ser "Els de lletres no som tontos", ja que la majoria de les contradiccions a les ponderacions beneficien les assignatures de la modalitat de Ciències i Tecnologia, com Física o Química.